You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Avui és el dia 6 de confinament. Avui hem començat el dia fent aquesta activitat. A què jugues, Roc? Quins números has posat? A veure? Ala, quants números? 2 alhora no? Un. Són 2, veus? Aquest és el 7 i aquest és el 8. No sé si ho posaré al mateix bloc que el bloc del dia 5, que el bloc d'ahir, o faré un altre bloc especial pel dia 6, perquè tampoc sé el que anirem fent. He organitzat algunes coses, tinc algunes coses pensades. De fet, la plastilina que vam fer ahir està a la nevera, i també vaig imprimir algun material que ja veureu després. A veure què has posat. I aquesta és l'obra d'art que ha fet en Roc en el congelador. Ara ensenyarem els caricús, el que va preparar la mama per avui. Mireu, caricús. Aquí hi ha un barco pirata i un pirata. Perquè a en Roc li agraden molt els pirates. És per pintar. Mira, aquest és el tió. Que a en Roc li encanta el tió. El pot petit. Has vist el pot? Ahir, caricús, els del pot petit van posar a la seva web aquestes plantilles. El lleó vergonyós. El lleó, mira el lleó. En Roc no ho havia vist encara. I van posar el pot. I em vaig imprimir bastants del pot. Vaig fer 3 còpies del pot i 2 o 3 del lleó. On és el pot? Aquí! Fiques la bata, que pintarem amb retoladors ara, vale? Mireu, caricús, així ens ha quedat el nostre lleó. I mireu, caricús, que em sembla que no ho havia ensenyat per aquí. Vam comprar un marc d'Ina4 per poder posar els dibuixos d'en Roc. I aquest és un dels seus preferits. Ell va fer un elefant i llavors vam enganxar l'elefant. El color rosa simbolitza la girafa. Després vam dir de fer el tigre i això és un tigre. I vam enganxar el tigre. Això ho anirem canviant. Anirem posant els dibuixos que més li agraden. Excursió! Adéu! Digue-li adéu a la Gisela, adéu! Vale, caricos, la primera vegada que baixo en 5 dies i vaig amb un quà per tocar la maneta de la porta i amb les escombraries només vaig a llançar això i torno cap a casa. He deixat les bombes així cap per amunt i he ruixat sanitol per desinfectar. Mireu el sol, caricos. Que contenta que estic. Les petites coses de la vida, que surti el sol, són les petites coses que mai hagués pensat. Potser que quan les tens sempre, no les aprecies, però ara ho estic apreciant moltíssim. Mira, bon Roc, ja ha pogut sortir a jugar. Està molt bé ara. Estem jugant a la plastilina que vam fer ahir. La petjada de la girafa. A veure, fiquem la girafa. I així estem passant l'estona, caricús. Mireu que entretinguts. Estem. Roc? Ara hem llegit un conte, hem mirat una estona amb mi, i ara ja estem jugant una mica això. I ara, quan vingui l'Òscar, la meva idea era fer una mica d'esport. Però a veure què podrem fer. He de començar a editar el primer bloc d'aquests de confinament. He de passar tot a l'ordinador perquè tinc 2 targetes de memòria i ja estic fent servir la segona perquè la primera ja està plena. O sigui que ho he de passar tot a l'ordinador. I bé, o sigui que tinc feina. I necessito que vingui l'Òscar perquè si no, no puc ficar-me a fer coses de l'ordinador.
O sigui que ara continuem jugant una miqueta i d'aquí una miqueta ve el papa, vale? Hola, caricos! Avui és 19 de març, avui és el dia del pare. I avui no tenia previst gravar res, però us gravaré ara que en Roc li donarà el regal a l'Òscar. El que passa és que, com que no tenia paper d'embolicar i no hem pogut sortir, no sortirem per això. O sigui que li donarà sense embolicar, però li donarà una cosa molt guai, ja ho veureu. Corre, anem al menjador. Anem al menjador. Que avui és el dia del pare. En Roc té una cosa pel papa. No sap pas el que pot ser. Què vas fer l'altre dia pel papa? Hola, que xulo! Aquest regal l'ha fet en Roc. El marc de fotos és del Tiger, un marc bàsic, i el van rascar, així queda aquest efecte blanc. I mireu que xulo que queda. I una altra sorpresa! Que mireu, el packaging és molt dolent, però en Roc és molt guai. És guai. Què me'n dones, Roc? Que li agradarà al papa. Mira, un llibre! És el papa! Mira, és el papa i en Roc. Mira quin llibre, a veure què posa aquí el llibre. T'estimo tant, papa. Ai, en Roc posa. En Roc. Què l'has fet tu, aquest llibre? L'ha fet en Roc? Sí, mira! Què hi ha aquí? Sortim aquí nosaltres. Aquest ets tu, ets ben bé tu. Què posa aquí? Estimat papa, la mama i jo et dediquem aquest conte perquè t'estimem fins la lluna i tornar, Roc i Marta. Oh. Que maco! Hola, caricos! Avui estem a dia 23 de març, dilluns 23. Portem 11 dies ja de confinament aquí a casa. I anem així, tal qual, amb el pijama. Tenim 4 colors, el verd, Roc, quin color? El groc, el vermell i el blau. I avui anem a pintar macarrons amb aquest pinzell i amb aquest pinzell. Agafa la pintura i agafa un macarró i el pintes. Mira, de color verd. Que xulos estan quedant els macarrons, caricús, mireu. Vaig comprar aquestes làmines d'aquarel·les, així que veient que no té gaire èxit el tema de pintar macarrons, pintarem amb aquestes làmines que són d'aquarel·les i de pintura de dits i de tèmperes, o sigui que pots pintar amb la mà. Ara pintes macarrons. Vols pintar amb la mà? El vermell és aquest pinzell, agafa aquest pinzell pel vermell. A veure. Aquest és pel color verd, vale? Aquest és pel vermell, agafa aquest pinzell. Oh, que maco aquest dibuix! Hola, que pintes molt bé! Pintes molt bé, Roc? Oh, que bé que pintes! Pots ficar macarrons en el dibuix? Mira, Roc, un macarró aquí. Hola! Que xulo els macarrons! Mira que xulos! Pots pintar amb macarrons? Ens està quedant superxulo.